Hola, bones. Em dic Àngel Rigall, soc pintor-escultor i intentaré ensenyar-vos com modelo un cap de dimoni. Bueno, he triat el dimoni com podia haver triat una altra cosa, però ja m'ha fet gràcia relacionar-la amb... L'he titulat Dimonit 19 per relacionar amb el virus, evidentment. No sé com sortirà perquè no és normal fer-ho així, però clar, aquest virus ens fa fer coses que no estàvem acostumats. Ho provarem. És de part de la Laia Amat, que m'ho va demanar per Sant Jordi a casa del Cau d'Olot. D'acord? Doncs va, comencem. He preparat un grapat de fang. Aquest fang, si veieu, és una mica més fosc, bueno, bastant més fosc del que és normalment els fangs que fem servir, perquè a mi m'agrada molt, que s'assembla molt a la pedra volcànica. És degut a que té manganès, és un mineral que l'enfosqueix, però quan es fica al forn encara surt més negre. Val? I a més és un fang una mica més dur, però a mi m'agrada molt, que treballa que sigui dur i que s'aguanti més tot, i bueno, són costums. D'acord? Aniré explicant una mica els passos. El primer que faig és com, igual que quan un dibuix faries 4 línies, doncs amb el fang farem una mica l'esbós de com seria. El marco una mica on tenirien els ulls, després agafo un marco una mica on teniria el nas, els ulls, que ja li vaig donar un volum, diguéssim, els ulls ens enfonso, el que és el nas ho faig sortir, marco on teniria la boca, no cal fer-la, ja la farem més endavant, i una mica també pot marcar una mica on tenia les banyes. No faré un dimoni d'aquests típics dels que coneixem ara del folclore català, no? Els dimonis amb banyes. És que això de la iconografia del dimoni depèn de les èpoques, s'ha fet molt diferent. És una cosa que sempre m'ha interessat bastant i bueno, també us aniré explicant 4 coses. Sobretot es treballa molt les mans, llavors ja hi ha eines, ja tinc eines per treballar coses més petites i normalment són eines que cada escultor ens fem les seves perquè les que venen no solen anar molt bé. Aquesta, per exemple, la fusta és molt grossa, però me l'he hagut de fer jo perquè no em venen d'així, aquest tamany. Val? Comencem. L'avantatge també de fer una cara així seria impossible fer un retrat, no? En poc temps, el que ha de durar un vídeo. Però al ser un dimoni, que no s'ha de semblar a ningú, en principi costa de veure els dimonis, doncs el podem anar inventant o el podem anar canviant. Va bé fer-ho en directe amb gent, perquè a vegades et diuen no, fes el nas més prim, que s'assembli més amb aquell. Bueno, després ho vas fent. Clar, aquí no podem parlar perquè clar, aquí estic sol. Val? Podria donar una mica la forma del nas. Els ulls, tant si es fan els ulls oberts com tancats, sempre va ficar una bola. Això que deia de la iconografia del dimoni, clar, quan, diguéssim, la representació del dimoni més antiga que es coneix és la de Adán i Eva, allà al paradís, i el representen en forma de serp. Però, en canvi, és una serp que no és una serp que ataca, no és una serp dolenta que vagi a fer mal, sinó que tenta a l'Eva o a l'Adán perquè facin el mal ells. És molt pícara, diguéssim, és allò de tirar la pedra i amagar la mà. Però no sempre ha estat així, allò més endavant, sobretot els gravats d'en Durero, que representen els àngels caiguts, no? Que és allò que s'han sublevat contra Déu i segueixen a Satan i tal, i els fan fora. Quan van a parar a la terra estan tan enrabiats i és tan greu la cosa que es converteixen en mig animals, no? Per exemple, les ales
dels àngels, que serien semblants a unes ales blanques i maques de colom, se'ls hi converteixen en ales de ratpenat, amb aquelles pells ja no té plomes, amb aquells nervis. És bastant interessant veure com va evolucionant. Se'l representa en moltes èpoques, això, mig bèsties, mig humans. En Goya, això ja és molt més posterior, Goya el representava amb potes de cabra. Bueno, després és quan es barregen i els surten ullals, cua, banyes. De fet, les banyes i la cua i el color vermell és el que es conserva encara amb el folklore, per exemple, d'aquí, el català, amb els pastorets. O també amb els capgrossos que fan forma de dimoni, sobretot a l'illa de Mallorca, que n'hi ha molts. Doncs el color vermell i això és el que ha quedat. Bueno, veieu, ja està agafant forma. La boca ara la farem diferent, que no quedi aquesta... Aquí farem com si fos el llavi de sota. Jo els dimonis he fet un grapat i m'agrada fer-los amb els ulls tancats. No, primer perquè no siguin tan agressius. És que la mirada és molt important i bueno, allò que dèiem de la serp, no? Que tampoc ha de ser molt dolent, que també pot ser un ésser més tranquil. Es fa així, marcant com si tingués la parpella tancada. Bé, clar, parlo de dimonis que faig, clar, de fet, va començar tot... Vaig fer una exposició a Mallorca amb un company, l'Emili Parejo, que viu allà, però que és d'aquí, i viu allà a Mallorca. I en poc temps després, sense res a veure amb l'exposició que havia fet, van venir un encàrrec amb en Tavi i a mi, que fem gegants, que féssim 3 capgrossos de dimonis per Mallorca. I va coincidir, i això que no tenien res a veure. I bueno, després sí que ho vaig barrejar, un cop ja van fer els capgrossos, les exposicions que anava fent a Mallorca sempre anava introduint caps de dimoni. Aquells se'ls estimen molt, tenen molt... No hi ha cap entitat que no es pugui considerar entitat, fins i tot tenen el seu caparrot, que diuen ells, de dimoni. I bueno, i d'això vaig agafar l'afició de fer dimonis i bueno, que de fet n'estic fent i en tinc allà a l'estudi d'en Parejo. I amb una galeria de Palma. Val. Aquí ja comença a tenir més forma, la cara, ara podem anar triant l'expressió, si ho volem més enfadat, menys. Val. Llavors, parlant de l'iconografia, la part més interessant de com es va representar el dimoni era l'època medieval, que l'època medieval la gent era molt bèsties, molt salvatges i no sé, ja tenien una vida molt dura. Per anar d'un lloc a l'altre havien de vigilar molt, passar per boscos i camins, perquè els assaltaven, els mataven, els atracaven. Era una vida bastant durilla. Cada després un animal com una serp que intentés convèncer no feia por, havien d'inventar alguna cosa molt més potent, m'imagino jo, vaja. I d'aquí va sortir els dracs. Clar, els dracs què són? Els dracs són la representació del dimoni que poden anar pels 4 elements. A la terra tenen les potes, poden volar, que tenen les ales, és l'element de l'aire, l'element de l'aigua, per això tenen escates, i l'element de foc, que és el que llancen per la boca. Clar, i són enormes, són ferotges, tenen atemorit tota la població, per això sempre se'ls ha d'alimentar amb princeses. D'això ve també la història de Sant Jordi. I clar, i aquí ja és una representació molt més bèstia que no pas la simple serp.
o mig homes, mig animals, tampoc mai són tan agressius. Una mostra que hi ha maca de dracs així medievals en escultura és l'església de Notre Dame, que des de l'incendi no sé si s'han conservat, sembla que sí, perquè són de pedra. Allà que fan d'aquelles gàrgoles que són impressionants i molt maques. Ja comença a tenir una mica més d'expressió. Les banyes al final ja donem la forma que vulguem. M'agrada fer així que vagin cap avall les arrugues de la cara i facin com d'arrels d'arbre, que no acabin amb un coll. És allò una manera de fer. Es pot anar canviant sempre l'expressió, les formes. Ara, clar, la representació del dimoni, ara últimament, l'Església no té el poder que tenia, ni els calés per fer noves esglésies ni catedrals, i per tant no hi ha tanta obra eclesiàstica, no hi ha tanta obra del tema religiós aquest. I per tant no se'n fan tants. Però el que sí que es treballa a la figura del dimoni encara és amb el setè art, el cinema. I així com a pel·lícula que treballa el tema del dimoni que m'agrada molt i molt és aquella que és el diable, és el Pacino, que es diu Pacte amb el diable, es diu la pel·lícula. Clar, aquí aquesta pel·lícula ja torna a ser una mica com la serp d'abans. Aquí el Pacino és un advocat d'aquests, un home molt poderós, molts calés, elegant, amable, seductor, i ell sí que provoca el mal, però ell no fa el mal directament. Sap que el mal el podem provocar nosaltres, els homes. I la pel·lícula està molt bé, la trama, no explicaré al final per no espatllar-ho, però ell sap que la vanitat i la codícia humana portarà que agafarà els advocats que vulgui i els hi farà fer el que vulgui sense haver d'intervenir ell. Només això tant a l'ésser humà. En un treball que vaig haver de fer a l'Escola d'Art, també vaig agafar el tema del dimoni, vaig fer molt més esquemàtic, vaig fer que el símbol de l'ésser humà, que és aquella silueta la silueta d'una persona, com aquelles que hi ha a lavabos, no? Que hi ha una rodona i un pal molt simple, i vaig agafar el símbol de l'euro, que posat al cap així, al revés, semblen dues banyes. Clar, i vaig fer la metàfora aquesta de que a l'home, quan li pugen els calés al cap, es converteix en un dimoni. Només l'has de pintar de vermell, que és el que dèiem abans del vermell. Veieu aquí el front i el crani, com més formes rares hi fem, més dimoni pot arribar a semblar, que va perdent la forma humana, com fem forma aquesta. Pot semblar més ossos de tipus animal, que també és la part divertida que pots anar inventant. I aquest, com he dit, queda de color negre, quan el cous aquest no serà vermell. Home, el color vermell també, clar, què simbolitza el color vermell? És el foc, evidentment, és allà on viu el dimoni, allà el seu hàbitat, però també, clar, és el color del perill per als humans. Els semàfors vermells, les senyals de trànsit que són vermelles són les de prohibit, les de molta atenció. En economia, que
aquest virus també ho ha provocat molt els números vermells són els números dolents, evidentment, i clar, i el vermell també és el color de la sang. Bé, després podríem entrar en teoria del color, que això ja és molt més extens, que hi ha estudis també que bueno, la cromoteràpia, que el color vermell incita més a la violència, pot esverar més, va també obre la gana, bueno, això també es veu una mica com els restaurants xinesos són vermells i els hospitals són blaus, una mica la diferència. I he pensat aquí, ja el tinc, clar, evidentment no faré una obra molt acabada perquè el vídeo duraria molt i no sé si l'aguantaria ningú. Ara aquí, a partir d'aquí, pots anar entretenint i anar donant forma. A veure, també ho faré una mica menys. També m'agrada molt reciclar, aquestes eines les he fet jo amb varilles de la impressora que se'm va fer malbé. Quan a mi se'm fa malbé una cosa abans de llançar, la desmunto a veure què puc aprofitar. Hi ha unes varilles d'un ferro que és bastant bo li dones forma amb el martell i mira, faig les eines. I ara és això que d'aquí a acabar pot ser una hora, poden ser 3, poden ser un grapat. Però bueno, en farem una mica més. I havia pensat, que això sí que no ho he fet mai, és de donar-li forma de Covid-19, el coronavirus aquest. Per exemple, anar-los ficant per aquí, agafo un escuradents d'aquests de les orelles. Això perquè, si vols fer una cosa molt prima, va bé ficar una cosa enmig perquè s'aguanti. I ara aquí les obrirem. Farem la forma aquesta del virus que ens tenen tan acostumats ara a la televisió i als diaris, de la forma que té, que és rodoneta amb unes boles a dalt. Bueno, d'això ve el corona, té tota forma de corona. Doncs els hi farem... A veure, si no hi hagués l'escuradents aquest del cotó no aguantaria una cosa tan prima. Llavors això, per fer-ho bé i si l'has de coure, això quan agafi, s'assequi una mica a cap d'un, 2, 3 dies, depèn del temps, és obrir-lo i treure el pelillo, perquè això no pot anar al forn, això després faria que patés, s'escardés. Veieu? Això li dona un to una mica còmic, malauradament, cosa que hauria de ser més agressiu, però que això li fa fer una mica de... Ja ens el tornem una mica... No, així és encara menys. Bé, doncs el convertirem una mica més punxegut. Aquí en ficarem un altre. Aquí, ara podríem donar forma a les banyes, perquè les banyes queden petites amb aquestes punxes que hem fet, doncs farem la banya més grossa. Li farem una mica de forma, com una mica d'amarrar, també. Clar, per veure qui va pintar molt la figura del dimoni, així mig bèstia, mig home, quadres d'en Goya. Podeu mirar en Goya i hi ha coses molt interessants, sobretot convertits en potes de cabra i en cues i... Ja farem unes banyes així més retorçades. Això que dèiem que l'avantatge del dimoni és que podem fer de totes les formes possibles.
Així és que es vegi una mica de davant. Això ara, perquè s'aguanti, tampoc es pot aprimar molt. Això és el que deia que també igual que aquí, quan l'endemà s'asseca una mica, permet modelar molt millor, que s'asseca una mica i després l'has de treballar tallant. Ara si faig així es mou tot. Hi ha un punt que és sec i després fins i tot a vegades en cutes puc arribar a tallar, però després és com esculpir. Va bé que s'assequi una mica, vas traient però s'aguanta tot. Bueno, i es pot deixar secar bastant i dir jo que faig d'esculpir del tot. Pues treballes amb eines que tallen, com si treballessis la pedra o la fusta. Per ser, allà hem tingut de dimoni en talla de fusta, no sé si es veu. Allà, que ell és fet amb una fusta tropical i que ell és picant. Veu que acaba de donar forma. Ara es va igualant el tamany, que és més grossa d'aquí. He de dir que aquí ara hi ha un grapat d'hores de feina que evidentment no les farem ara, però sí per tenir bastant clar la idea de com anirà. I que tots inclinarem, que potser no quedarà tan... on farem un de més curt. Bueno, fan proves i si no es treuen i... És com la goma de borrar, no? Quan fas un dibuix i no t'agrada un tros el borres, doncs aquí fas un tros i si no el treus. Però ja que l'he titulat així, és barrejat la paraula dimoni amb Covid-19, doncs és almenys que tingui la forma aquesta de corona. Això ja dic, em pipo una mica perquè queda una mica massa divertit i no hauria de quedar divertit. Ja en provem de ficar alguna així. Bueno, i també aprofitant que això ara ve Sant Jordi i que ens han demanat que comentem un llibre, no?, que ens hagi agradat molt, doncs, bueno, jo per relacionar-lo també amb aquesta història que estem patint, doncs diria que un dels llibres que em va impressionar més al principi, quan jo era molt jove i començava a llegir, va ser el mecanoscrit del Segon Origen de Manuel de Pedrolo, no? Que ara a més ho podíem relacionar amb això, que és, per circumstàncies diferents, queden molt pocs habitants a la Terra i s'han d'anar espavilant. És una història que bueno, jo quan la vaig llegir, no sé quina edat tenia, però em va impressionar molt i em va agradar molt. I va ser molt de temps el meu llibre de referència. I clar, i quan passen coses d'aquestes sempre et ve a la memòria. No sé, ja en provarem de fer-li una forma menys divertida, que fos més desagradable. Sí, així poder fer una mica més de por. Són com uns tentacles així mica extraterrestres. Així és. Veu, darrere no l'he treballat, el deixaré llis per no allargar massa el tema. Aquest d'aquí ha quedat tapat, vull que tampoc cal. A més que el posem en un altre lloc, en posem aquí així. El que deia, això és com haver passat la goma, ara he borrat un tros que no m'ha agradat.
Sí, aquest podria venir aquí així, aquest ja no cal que tingui el pal. Ja m'estalviaré de treure'l. Com que s'apoya aquí a la fusta. Això, com veieu, és un torn, però que molta gent pensa que és aquell d'anar fent donar voltes per fer ceràmica. No, no. Aquests tan grossos van més lents, costen més de moure, i és per això, per poder anar treballant així, no haver d'anar girant, sobretot quan tens molt de pes. Quan fem un cap gros o un gegant, aquest deu pesar 7 o 8 quilos, això. Però quan fem un de gros pot arribar a pesar 200 quilos, no podem moure. O tenim això, o si és molt gros, després ja el fem al mig i donem la volta a nosaltres. I bueno, el dimoni parte, que és una obra que ja treballo, és un element que s'ha de fer alguna especial, acabo triant sempre el mateix tema. Per exemple, si algú ha vist tot els festivals de Lluèrnia, un any vaig fer un dimoni d'aquests, però en comptes de fang ho vaig fer amb cera. Vaig comprar cera de color vermell i la treballava, com que és el festival del foc i la llum, jo el que vaig fer és fer-la allà i a més treballar-la amb foc. La meva intenció no era presentar una cosa feta amb foc, sinó fer-la allà. I bueno, va ser una experiència molt maca i també el tema donava molt, no? Quan parles del foc, el que deia abans, és l'hàbitat natural d'aquests éssers. I ara a partir d'aquí anar fent detalls, anar fent formes, això, mig humanes, mig animals, inventades. Així es va canviant l'expressió. I bé, jo em sembla que fins aquí ja bastant bé per fer-nos una idea i perquè no es faci el vídeo molt llarg. D'acord? Espero que us hagi agradat. Jo al final ja m'ha agradat, ja m'ho he passat bé. Espero que serveixi. Vinga, adeu-siau.